Estrenem la xarxa activa de Patriotes Catalans Lliures. Xarxa No Callis. Què és? És una iniciativa transversal d'un col·lectiu de patriotes catalans que considerem urgent aturar el procés de genocidi programat de la nació cultural catalana. Pensem que el nivell d'espoli, sotmetiment, humiliació i minorització constant del poble català ha arribat a un punt crític. O ho aturem de manera immediata o aviat esdevindrà irreversible. La xarxa No Callis, acrònim de Nosaltres els Catalans Lliures, neix amb la voluntat de capgirar aquesta situació fent el que hauria de ser el primer pas d'un nou procés d'alliberament nacional que ens dugui a restituir la independència i el poder de les nostres institucions i constitucions històriques, mai derogades legítimament i tothora vigents, per a partir d'aquí construir sobiranament un futur lliure. Aquest primer pas consisteix a recuperar l'orgull i l'esperit catalans i ser capaços de reconèixer-nos entre nosaltres. Cal fer palès que som una munió els que pensem el mateix per tal de fer possible, a partir d'un primer acte de visibilització comunitària, que cada cop siguin més els membres de la nació catalana que s'incorporin a desenvolupar el nostre punt de vista nacionalista desacomplexat. El camí més realista cap a la independència és destruir poder colonial per construir poder català. Cal renovar l'estratègia independentista tot organitzant una resposta generalitzada de confrontació, que neixi en cada individu, primer nivell, amb una actitud personal de resistència nacionalista i anticolonial que s'articuli en un segon nivell comunitari més proper, organitzant comunitats de catalans lliures, territorials o sectorials, i que acabi en un tercer nivell nacional i en xarxa. És a dir, hem d'impulsar un recorregut esglaonat que ens permeti reconstruir el poble català com a subjecte revolucionari en lluita pel nostre alliberament nacional. Així doncs, l'estratègia de control del territori que tants cops hem reivindicat, en realitat consisteix a destruir poder colonial i crear poder català, sempre, a cada racó i en tots els àmbits de la societat, fins a acabar amb èxit el procés històric de la Revolució Catalana i ser de nou un poble lliure en un estat independent. L'objectiu és assumir col·lectivament que, efectivament, viurem lliures o morirem. Per tal de reeixir, totes les iniciatives poden ser igualment vàlides, si som capaços de plegar-les, complementar-les i encaixar-les en una estratègia comuna d'alliberament nacional. Fem-ho plegats! Voleu compartir amb tothom les vostres iniciatives, recerques o conclusions? Feu-nos arribar un document escrit o oral, vídeo o gravació, indicant a quin pilar voleu contribuir i un resum de les vostres iniciatives, propostes i troballes. Ho podeu fer tant individualment com en nom d'un col·lectiu o associació que vulgui incorporar-se a la xarxa No Callis. I si esteu interessats i us animeu, us podem convidar a explicar vosaltres mateixos la feina activista que esteu fent i les iniciatives que proposeu. Els 7 pilars són història, cultura, llengua, poble, lleis, territori i economia. Ens podreu trobar a les xarxes socials. Som a l'antic Twitter, actual X, a WhatsApp i a Telegram. També ens podeu escriure al correu xarxanocallis@gmail.com. Moltes gràcies per la vostra atenció i visca Catalunya de nou lliure!